Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. L'anècdota d'on ve el nom del Casio Royal em fa mandra, així que et faré 5 cèntims ràpids. Ve de la pel·li Octopussy del 1983, on en James Bond, el Roger Moore, sortia amb un que se li assemblava, però era el Seiko G757. Però li van dir Casio Royal per la pel·li Casino Royale de 2006. Li queia molt millor aquest nom. En Bond, aquesta pel·li, el feia en Daniel Craig. Total, que el Casio que ens ocupa és de 2012. Sí, tens tota la raó. Vivim en un món confús, on no estem sencers del tot. Tantes rocades de pel·lis i noms. Si vols la meva opinió respecte a qui hauria fet el millor Bond, diria en James Stewart. És que jo sóc poc donat a crear estereotips imbècils i aquest ho hagués fet d'una altra manera, oi? Tornem al tema, o millor dit, comencem-ho. Veus aquest instrument? Serà clau a la filmació d'aquesta revista. És una lent de 20 augments, suficient per ensenyar-te el que vull. Per què m'he comprat aquest Casio? Tot i que m'ho ha portat el tió, va ser un encàrrec meu, ja m'entens. Me l'he demanat, doncs, perquè no és un rellotge que m'agradi i vull aprendre de mirar un rellotge així. Siguem clars. Té dues meitats aquest Royal, amunt i a sota, a dalt i a baix. A la banda inferior passa tot el que ha de passar a un Casio: hores, minuts, segons, alarmes, senyal horària, crono, compte regressiu, hora mundial. A la part superior, a banda de pitjar el botonet de la llum, succeeix el joc, motiu per al qual congrega tants compradors i compradores aquesta peça. Mirem-ho amb la lent. Dividida aquesta part en esquerra i dreta. A esquerres trobem un rellotge analògic, però fet a la mateixa pantalla, tot dibuixant segments. Per a mi, és una representació de la bola del món. Deixa'm somiar truites. Sí, del nostre planeta. El seu perímetre diu els minuts de l'hora de 5 en 5. Però no t'ho miris gaire perquè et quedaràs guenyo o guenya. La Terra, dic, la pilota de la Terra, perquè com a rellotge no serveix perquè no s'equipa. I jugo a dir-li planeta, que per la meva manera d'entendre el món em ve de meravella. És una mena de recordatori de l'esperit terraqui de tots nosaltres. Que no pugem a l'universal ni que ens mati Déu. Doncs això, la tinc aquí com a proclama del que caldria fer, no altra cosa que elevar-nos, prendre consciència universal de les nostres vides i fer festa ininterrompudament, ad eternum. A dretes, trobem la part alta, que és un taulell d'anuncis del que tenim activat al rellotge. Senyal horària, alarma i avís de modus mute. I la part de sota, responsable que així jo he agafat la lupa i leitmotiv tant de la compra del rellotge com d'aquesta ressenya. Però qui ha dibuixat això? Sota quines substàncies? És meravellós! Una obra d'art, una peça memorable. Mira quin mapamundi. Jo vull viure aquí. Mira que esbojarrat, mira quines línies, mira quin tot, mira quin suc, mira quin prodigi, mira. Ho has vist bé? Però això està molt patat. És una al·legoria, una crítica a com tenim el pati, és una il·lusió, és la fi del món, és una fi de guà, és el millor que he vist mai, és una pena, un drama, però és tan captivador i tendre i vell
Ens trobem com al principi, gairebé com a Pangea poc després. Sí, això, se m'acaben de desprendre totes les capes, els continents i els continguts d'aquest guió i he de fer una pausa per revifar. Uf, quina bèstia de rellotge, quin plàstic i quin poc pes. De dur la vida hauríem de dur-la així, a lo gran, sense temences, amb una pilota dalt de tot i que passin els dies. La corretja està bé, és suau, si és que ara tot m'està bé, és que he vist coses que no són d'aquest món. Ai, la capsa, la capseta, que no és d'acer, tu, que és plàstic pintat, no es pot fer millor, és brillant el seu setinat. I han pintat a sobre lemes com a fe de vida, diu World Time, i també diu Illuminator, que és exactament el que m'ha fet a mi aquesta merda gloriosa de rellotge. I té 4 botons operatius i fàcils i de bon fer. Ai, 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 quantes característiques sublims! No te'l faré anar, no? No puc! Continuo trasbalsat per tot plegat. Hauré de ser abrupte i anar plegant. 100 metres, noi. 100 metres de profunditat, de resistència aquàtica. Stainless steel back. Tu. Made in China, esclar que sí. Tu. Mòdul 3299, que ara mateix demano un aplaudiment per ell. Visca tot, tu. Visca tot. Apa, busca 39 euros i sigues feliç. Mama! Ah, i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia.